Benvinguts i benvingudes. Soc Ruc Marquès, responsable d'àrea de benestar i salut de l'Oficina de Compromís Social, que hem organitzat aquest webinari Vigila la teva salut en temps de Covid. Moltes gràcies per connectar-vos en aquesta sessió, que té per objectiu conèixer aspectes sobre el virus de la Covid i prendre consciència que ho hem de fer bé per garantir-nos la millor vigilància de la nostra pròpia salut i de la nostra comunitat. L'Oficina de Compromís Social coordina, acompanya, complementa l'acció social i solidària, sostenible i saludable de la URB dins el marc dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, els ODS, impulsats per les Nacions Unides. Així, dins de l'àrea, l'àrea de benestar i salut té per objectiu planificar i desenvolupar un projecte compartit de salut per aconseguir que la universitat n'esdevingui un espai promotor. Dins d'aquesta àrea trobem tres espais. La part que potser coneixen més els estudiants, que és Esports URB, que potencia totes les activitats saludables i esportives dins de l'àmbit universitari, el servei d'atenció psicològica adreçada als estudiants i un altre servei que també és pels estudiants, que és el servei d'atenció a les persones amb discapacitat o diversitat. Per entrar ja en el webinari que ens ocupa i de la veu de 5 experts de la URB, coneixerem com ens afecta la Covid tant a nosaltres com a la nostra comunitat i abordarem les conseqüències del virus des de diferents punts de vista, el mèdic, epidemiològic, psicològic i també nutricional. Coneixerem quines mesures podem prendre i quins recursos tenim al nostre abast per fer front a la Covid i com podem actuar de forma correcta i garantir la millor vigilància de la nostra salut. Volem agrair als experts i expertes que han accedit a participar-hi perquè som conscients que en el moment que estem de l'inici de curs amb totes les dificultats ha estat una mica complexa. I tot seguit donaran pas a respostes de totes aquelles qüestions que fa un moment us plantejàvem. Ara, la meva companya, la Cristina Mallo, del Gabinet de Comunicació, us donarà quatre indicacions per tirar endavant aquesta sessió. Cristina. Hola, Ruc, gràcies. Bon dia a tothom. Bé, com ja sabeu per altres sessions, és important que mantingueu silenciats els micròfons i les vostres càmeres desactivades per garantir un millor funcionament de l'activitat. Hem plantejat als nostres experts i expertes una sèrie de dubtes i preguntes que pensem que poden ser del vostre interès i ells i elles ens donaran la seva resposta a través de diversos vídeos que us anirem mostrant. Un cop finalitzat aquest bloc de preguntes i respostes, obrirem, sí, el torn de paraula, on ja podreu plantejar els vostres dubtes i preguntes que tingueu a les dues expertes que avui veureu en els vídeos i també després ens acompanyaran en directe. Donem pas a això, com deia la Cristina, a la Isabel Pujol. Ella és especialista en microbiologia i parasitologia i ens posarà en context sobre la malaltia, el seu origen, les seves vies de transmissió i com es realitza a dia d'avui el seu diagnòstic. Endavant. El sentiu ara? Sí, ara perfecte. Els coronavirus són un grup de virus que produeixen infeccions als animals i també en els éssers humans. En l'home, les malalties que produeix són bàsicament respiratòries i van des del simple refredat comú, que s'observa sobretot a l'hivern, però també malalties molt més greus, com és la identificada recentment, el desembre del 2019, en persones relacionades a un mercat d'animals vius a la ciutat de Wuhan, província de Hubei, a la Xina. A la malaltia se li va posar el nom de Covid-19 i el virus que la provoca, virus SARS-CoV-2. L'estructura d'aquest virus és comú a tots els altres virus, està constituït per un material genètic, que és el genoma, i rodejat d'una capa de proteïnes, que és la càpsida. A més, aquests tipus de virus, igual com altres tipus lipofílics, contenen una doble capa de lipis. El nom de coronavirus se l'atribueix perquè quan és observat al microscopi electrònic es veuen unes puntes o espícules en la seva superfície que recorden una corona.
L'origen d'aquest virus és incert. Es pensa que prové dels ratpenats, que d'aquí han passat a l'home. Després de diferents mutacions o recombinacions amb altres virus, amb un animal intermediari, que probablement podria ser un animal viu d'aquest mercat de Wuhan. Es pensa que podria ser atribuït al pangolí, però no hi ha cap conclusió definitiva al respecte. La transmissió comença quan una persona malalta expulsa el parlar o el cridar unes petites gotes carregades de virus. Si aquestes gotes estan en contacte, entren en contacte amb mucoses d'una persona sana, mucosa del nas o de la boca, aquests virus doncs, es comencen a multiplicar i s'inicia la infecció. També les persones malaltes poden generar aerosols, que encara estan constituïts per gotetes més petites, plenes de virus, i aquestes queden suspeses en l'aire durant més temps. S'ha vist que la transmissió a través d'aerosols juga un paper molt important, sobretot en els espais tancats. Una altra via de transmissió, tot i que actualment està bastant controvertida, és per contacte d'unes mans a superfícies contaminades. Sembla ser que la transmissió per aire entre persones a una distància més gran de 2 metres és poc probable. De moment no hi ha cap tractament farmacològic efectiu per combatre aquest virus, ni tampoc vacunes, i per tant hem de recórrer a seguir unes mesures preventives, que no és poc, per evitar el contagi, com és l'ús de mascareta, mantenir distàncies de més d'un metre i mig o dos, i també amb els rentats de mans de manera freqüent. S'ha de tenir en compte que els coronavirus són molt sensibles a l'acció de desinfectants i antisèptics i, per tant, fàcils d'eliminar-los amb un bon rentat de mans. Les tècniques de referència del diagnòstic de la malaltia són tècniques de biologia molecular, la famosa PCR. Van encaminades a detectar material genètic del virus en mostres respiratòries. Són tècniques fiables, sensibles, però tenen l'inconvenient que es necessita fer-se en laboratoris especialitzats i el resultat es té entre mínim de 24 a 48 hores. Actualment tornen a tenir importància les tècniques ràpides de detecció de virus, com són les de tècniques de detecció d'antígens, que en aquest cas es detecten proteïnes dels virus, també mostres respiratòries. Tenen l'avantatge que són tècniques ràpides, es tarda entre 10 o 20 minuts a tenir el resultat i no necessiten fer-se en un laboratori especialitzat. Com a inconvenient, tenen que són menys sensibles que les PCRs. Bé, interessant. Ara ja coneixem, no?, d'on ve la malaltia que ha provocat aquesta alerta sanitària sense precedents, però cal preguntar-se cap on anem. Per fer-ho, hem parlat amb l'investigador del Departament d'Enginyeria Informàtica i Matemàtiques, Àlex Arenas. L'Àlex és expert en la creació de models matemàtics que prediuen l'expansió d'epidèmies. Ens explicarà com ha evolucionat la incidència de la malaltia, què ens espera els propers mesos i com ho està fent la universitat i què podem fer nosaltres per minimitzar els riscos de contraure el virus. Confirmeu que el veieu correctament? Sí, Tarek. Doncs la situació ha empitjorat. Ha empitjorat perquè nosaltres al principi d'estiu teníem una incidència molt baixa poblacional. Amb el tema del turisme vam anar més o menys bé, amb el tema de rebrots, va ser una zona on els rebrots bàsicament no hi eren o eren molt petits, però cap al final d'estiu la situació s'ha anat complicant i amb l'últim rebrot de Reus, que va ser important, Tarragona va entrar en una situació també molt delicada. Llavors ens trobem en una situació que és molt diferent a la que nosaltres teníem al juliol i que té una incidència poblacional alta,
amb la qual cosa fa molt complicat el tema del contagi, sobretot en els llocs on es concentren moltes persones, com és el cas de la universitat. Molt positiva. Penso que és el que haurien de fer totes les universitats amb les tasses d'incidència que tenim a nivell català arreu del país. Nosaltres estem fent amb aquest moviment una bona feina de cara a evitar els contagis que són molt probables en els nostres centres i sobretot també per ajudar a que la incidència comunitària de tot el territori no pugi més del compte. Els propers mesos la situació es complicarà, perquè penseu que ara al setembre recuperem tota la mobilitat laboral i s'han obert totes les escoles. Això vol dir que tenim molta més concentració de persones en llocs tancats. I aquí és on sabem que hi ha el perill de contagi més elevat. Per tant, en els propers mesos haurem d'estar molt a l'aguait per veure com progressa aquesta incidència i podré prendre mesures en funció de la incidència que tinguem al territori. Les higièniques ja les sabeu, la distància, la mascareta i la higiene de mans, però ara s'incorpora un aspecte que és fonamental i que no s'ha tingut en compte prou i és el transmissor més important que tenim, que és la transmissió per aire. Això què vol dir? Vol dir que amb la mascareta tenim un control, diguéssim, d'aquestes gotes o gotícules més grans que surten quan estornudem, tossim, etc. Però després hi ha un altre aspecte que cada vegada hi ha més evidència, però que encara no s'ha posat prou èmfasi en ell, que és el tema de l'aerosol, és a dir, de partícules molt més petites que surten a la nostra respiració i que fa que en un lloc tancat durant molt de temps, al final un respiri l'aire de l'altre, d'acord? Llavors, això posa de manifest un tema molt important, i és el tema de la ventilació. Per diluir el virus, si és que hi ha algun infectat en una classe, s'ha de tenir una ventilació elevada. Això vol dir, en el millor dels casos, obrir finestres i portes i que hi hagi corrent d'aire perquè aquest aire es renovi, i si no és possible, tenir filtres HEPA en els mecanismes de condicionament d'aire per poder filtrar el virus que es concentri en aquell lloc. També seria molt necessari poder disposar d'una tècnica de rastreig basada en l'aplicació Radar Covid. Penseu que el més important és que un cop es detecta un cas, els contactes estrets, que s'anomenen, no?, són els més difícils, perquè això es fa de manera manual i amb entrevista. Amb l'aplicació Radar Covid tindríem un valor afegit, perquè mitjançant el mòbil es detectarien aquests contactes i passaries informació, un cop saps que has tingut una PCR positiva i per tant estàs infectat, a tota aquella gent que ha estat a menys de 2 metres amb tu més de 15 minuts, i això faria que aquesta gent pogués prendre mesures, control de del seu estat de salut i per tant poder aturar la cadena de contactes, que és el que més ens preocupa, perquè quan aquesta cadena de contactes es perd entre la població ja no sabem on està la infecció i és molt difícil fer control. Bé, hem vist ja la importància que ens han donat els dos experts dels aerosols, no? Caldrà tindre en compte, perquè sí que és cert que és un aspecte que no s'ha fet tant d'incís des de les directrius sanitàries, no? Precisament per saber una miqueta més, hem volgut parlar també Castro, que és degà de la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut de la URB. Castro, a més, ha estat a primera línia d'atenció sanitària de la Covid, ja que és el cap del Servei de Medicina Interna de l'Hospital Sant Joan de Reus. Per això ens podrà explicar de primera mà què sabem ara sobre la Covid-19, quins són els protocols que seguirà la universitat davant d'un cas positiu i també un aspecte importantíssim, com podem aprendre a conviure amb el virus. Vinga, endavant vídeo. Confirmeu que sentiu el so perfectament? Sí. Sabem moltes coses ara que no sabíem de la primera onada, no? I per tant, això repercuteix molt en l'evolució dels malalts. Ara fem tractaments que la primera onada eren d'alguna manera més experimentals, però ara ho tenim més en base científica, perquè s'han anat publicant resultats
d'estudis, molts d'ells són estudis observacionals i alguns encara són en assaig clínic. Això anirà apareixent i anirà millorant el coneixement que tenim de la malaltia i de ben segur que repercutirà positivament en l'evolució dels nostres malalts. I per l'altre cantó també hi ha l'esperança del mateix virus. El mateix virus tindrà, a base de fer brots i de passar els mesos i els mesos, anirà evolucionant. És l'evolució de la virologia, no? El mateix virus va mutant i és possible que d'aquí un temps sigui una mica diferent. No ho sabem. Ara per ara no ho podem assegurar, però és una de les possibilitats. També tindrem la vacuna. La vacuna, de moment, som escèptics amb el paper que tindrà la vacuna, perquè s'haurà de demostrar que realment sigui eficaç, però alguna cosa farà. I, per tant, a poc, d'aquí uns mesos, tindrem mitjans al nostre abast, com són nous tractaments, la vacuna i, possiblement, l'evolució de la mateixa capacitat infectiva i la seva virulència del propi virus, que aniran a favor a favor dels humans, no? És a dir, que el pronòstic serà molt millor que el que tenim ara. És important poder-nos adaptar. Hem de mirar el brot o hem de mirar el virus amb respecte, no amb por. No? Hem de ser obsessius en les mesures a prendre, però hem d'aprendre a conviure amb ell. No? Perquè ja sabem que si ens amaguem s'aturarà, però hem de tornar a funcionar. Per tant, és més important aquest aprenentatge, les mesures de protecció i d'aquesta manera poder fer la vida més normal possible que no pas amagar-nos, aïllar-nos perquè per por. No? Un altre aspecte important és que la major part dels contagis que hem vist ara les últimes setmanes són per contactes familiars. La gent dona per segurs entorns que no són segurs. Aquestes trobades familiars amb gent que no, amb els que no hi convius, no? Són molt perilloses. No? Per tant, el relaxament en aquestes trobades tenen un gran grau de perillositat a l'hora de contagi. Per tant, no ens confiem, i aquests entorns familiars, d'amics i de, no? més doncs intentem mantenir les mesures de protecció, sobretot la mascareta, perquè no són segurs. La universitat el que té és l'obligació de poder saber en cada moment on ha estat l'alumne i en qui ha estat, perquè ha arribat el cas, si hi ha un cas positiu, puguem definir quins són els seus contactes estrets i quins són les persones que hauries de sotmetre a un test. Les mesures aniran canviant. Jo crec que el bo que tenim ara és que tots sabem el que tenim entre mans, sabem quins són els indicadors que hem de vigilar, no? I per tant, és possible que avui donem unes normes i d'aquí 15 dies haguem de donar una norma addicional o treure una norma i canviar-la. I això no vol dir que hi hagi desídia, no vol dir que la setmana anterior no haguem pres la mesura adequada en aquell moment, sinó que al llarg de l'evolució de l'epidèmia ja estem acostumats a haver de fer això i això seguirà així. I avui haurem de tancar, demà podrem obrir una mica més i així anirem fent. El que ens interessa és comunicació. La universitat ja ha establert unes adreces de correu electrònic per tenir ben registrat els casos que puguem tenir, les incidències. Cada centre tindrà un gestor de l'epidèmia, no? I, per tant, si nosaltres estem comunicats, podrem actuar de la millor manera, no? El que sí que cal demanar a tothom és paciència, eh? Paciència perquè aquesta situació és nova per tots i tots estem intentant que això funcioni el millor possible. És feina de tots poder arribar al final d'aquest camí per poder-ho fer bé, no només del professor, no només de l'equip rectoral ni de l'equip deganal, sinó que també dels alumnes. Necessitem que els alumnes ens ajudin, tinguin paciència, compleixin les normes i entre tots ens en sortirem, no hi ha cap mena de dubte. Bé,
Sí, hem escoltat el doctor Castro, no?, que ens parlava d'aquest referent Covid de la URB, que trobaríeu, és una adreça electrònica que podeu trobar en l'apartat de Covid a la web, important de tenir-ho en compte. Ell ens ha parlat de tots els temes més mèdics, no?, de la part més clínica, però quan parlem de salut no podem obviar la part del benestar emocional. Per això hem volgut comptar també amb l'expertesa de Josepa Canals, que és catedràtica en psicopatologia infantil i juvenil, perquè, sens dubte, la Covid ha posat a prova la nostra capacitat d'adaptació a una nova realitat. Sé que la Josepa està per aquí i després podrem fer preguntes, però ella en el vídeo ens parlarà de les conseqüències psicològiques derivades de la pandèmia i també de què podem fer per intentar superar-les. Us comparteixo pantalla i reproduirem el vídeo al que fèiem referència. La pandèmia del Covid ha suposat una situació d'emergència sanitària i, com qualsevol emergència, comporta estrès i pot tenir un impacte emocional a la població. A més, en aquest moment, l'allargament de la situació també pot derivar en conseqüències psicològiques, a part de les pròpiament sanitàries, socials i econòmiques. Sentir-se trist, enfadat, enrabiat, tenir por, són emocions esperables i normals davant la situació. Per exemple, alguna d'aquestes emocions, com la por o l'ansietat, ens poden ajudar a tenir respostes adaptatives que ens permetin estar en alerta i prendre les mesures adequades per a prevenir el contagi. Per tant, en aquest sentit, ens ajuden a mantenir-nos segurs a nosaltres mateixos i també a donar més seguretat als altres. No obstant, a vegades, diferents factors, entre els quals hi ha factors individuals, com la manera de ser, les experiències prèvies viscudes, les creences que podem tenir sobre la malaltia, entre altres, fan que les respostes emocionals siguin més exagerades i arribin a donar-nos un fort malestar, que es pot acompanyar de manifestacions o canvis a nivell cognitiu. Per exemple, tenir més dificultat per estar concentrat, amb manifestacions de tipus fisiològic, com per exemple tenir problemes per dormir, l'insomni, o per exemple manifestacions també de conducta. Tenir habitació d'anar en algun lloc o altres. Si aquestes manifestacions t'afecten en el teu funcionament del dia a dia i et donen patiment, és quan tens que demanar ajuda. A Espanya s'han fet 3 estudis, entre els quals n'hi ha un de català, realitzats en grups grans de població. I els 3 coincideixen en que el grup de major risc són els joves entre els 16 i els 35 anys. És freqüent trobar que pateixin ansietat, depressió, símptomes somàtics, alteracions de canvis d'humor, entre els quals hi ha irritabilitat, enuig. Pot ajudar, per exemple, a parlar de les teves emocions amb companys o familiars. No vulguis sobreinformar-te, no busquis sobreinformació. Recull i fes cas de la informació basada en l'evidència i de fonts contrastades. Cuida l'hàbit de la son i de l'alimentació. Intenta mantenir la teva rutina habitual de treball, d'estudi, en l'exercici, sempre amb les mesures de prevenció adequades. Procura pensar de manera realista i positiva. No anticipis conseqüències
pitjors. Valora el risc en la justa mesura. Malgrat tot, si ho necessites, a la URB pots buscar ajuda enviant un mail a atenciopsicologica@urb.cat. Gràcies, Josepa. Ja heu sentit que ella també ens indica, no?, aquest servei d'atenció psicològica que hi ha dintre de l'àrea de benestar i salut a la qual els estudiants hi podeu accedir. Per últim, quan ens vam plantejar aquest curs i buscant una mica a veure quina mesura de prevenció podríem obtenir i buscant altres experts en matèria de salut i Covid, volíem parlar sobre el tema d'alimentació com un dels pilars fonamentals per tenir un estil de vida saludable. Per això hem parlat amb la investigadora de la Unitat de Nutrició Humana, la Nancy Babio, responsable d'aquest ensenyament, qui ens explicarà quina és la relació del nostre estat nutricional i els efectes de la Covid. COVID-19 y el estado nutricional. Pues la COVID-19, como saben, es un cuadro infeccioso inflamatorio sistémico que desde el punto de vista gastrointestinal puede causar náuseas y diarrea, así como cambios en el gusto y en el olfato. La inflamación, si no se dan los aportes nutricionales adecuados, consume rápidamente la masa muscular y otras reservas de proteínas, contribuyendo así a una desnutrición. Los síntomas asociados a la COVID-19 pueden afectar el apetito y la capacidad de comer, lo que dificulta que se cumplan las necesidades nutricionales diarias. Por tanto, dependiendo del estado nutricional que tengamos, puede afectar más. Es decir, si no tenemos un buen estado nutricional, si estamos malnutridos, ya sea por exceso o por defecto, podemos tener más riesgo. La obesidad y la mala alimentación no solo aumentan la susceptibilidad a la infección, sino que empeoran el pronóstico del enfermo. Si la persona afectada parte de una situación de riesgo nutricional, es decir, malnutrición, dietas poco variadas o con escasez de micronutrientes, es posible que su estado nutricional empeore si coge la enfermedad. Así pues, una alimentación poco adecuada, tanto si se asocia a un cuadro de sobrepeso u obesidad como un cuadro de desnutrición, puede influir notablemente en la evolución de la COVID-19. El estado nutricional, el peso corporal, así como el apetito, son aspectos fundamentales para una recuperación completa de la enfermedad. Pues el sedentarismo y la obesidad pueden comprometer el sistema inmune, favoreciendo la infección, entre otros aspectos. El estilo de vida actual, que incluye factores como el sedentarismo, la actividad física, dietas poco saludables, el estrés psicológico, incluso las alteraciones del sueño y el excesivo consumo de alcohol, se ha comprobado que puede comprometer el sistema inmune y así pues favorece la infección. En todo el mundo, por otra parte, las dietas poco saludables se asocian a aumento del riesgo de la enfermedad y de mortalidad en relación a la COVID-19. Y por el contrario, el consumo de alimentos saludables tiene un efecto antiinflamatorio, incluso en presencia de patologías como la obesidad. Por eso, un cambio en los hábitos alimentarios que conlleve al control del peso corporal podría tener beneficios a largo plazo en la prevención de enfermedades, incluyendo en este caso a la COVID-19. Es más, podría aumentar la eficacia de las vacunas, ya que se sabe que las vacunas son menos efectivas en personas obesas. Actualmente, no hay evidencia de que los alimentos sean una fuente o vía probable de transmisión del virus, del virus SARS-CoV-2. El lavado de manos frecuente y mantener unas buenas prácticas de higiene en la manipulación de alimentos reduce el riesgo de transmisión de todo tipo de enfermedades.
Pero sí lo que es importante es que la alimentación puede prevenir el impacto y las complicaciones derivadas de la COVID. Es fundamental un estilo de vida saludable para reducir la susceptibilidad y las complicaciones a largo plazo. Lo que sí es importante es su prevención, y la evidencia apunta a promover la disminución del peso corporal y a la adquisición de hábitos saludables. Una alimentación rica en alimentos de origen vegetal nos aporta vitaminas, minerales, micronutrientes, bioactivos que ayudan a reforzar nuestro sistema inmune. Es importante mantener la forma física, dedicar diariamente uno o varios minutos a hacer ejercicio físico y reducir el tiempo de estar sentado, tener un patrón de sueño regular en cantidad y en calidad y evitar la alimentación poco saludable. En definitiva, si consumimos más proporción de alimentos frescos con un mínimo procesado, indirectamente disminuimos el consumo de alimentos ricos en azúcares, grasas y sal. 10 reglas para llevar a cabo una alimentación en un estilo de vida saludable. Pues comer 5 raciones de frutas y verduras, 3 frutas y en cada comida escoger verduras, una de ellas que sea en forma cruda. Usar aceite de oliva extra virgen, consumir 3 a 4 veces a la semana legumbres, escoger pan, pasta, cereales integrales, incorporar un puñado de frutos secos, crudos o tostados varias veces a la semana o cada día, escoger lácteos sin azúcares añadidos, leche, yogur o queso, escoger preferentemente pescado y carnes de ave en lugar de carnes rojas, evitar las bebidas azucaradas y el alcohol, el agua es la mejor opción, hacer 150 minutos a la semana de ejercicio físico y reducir sobre todo el tiempo de estar sentado y al menos dormir entre 7 y 9 horas con horarios regulares. Gràcies, Nancy. Sé que et tenim per aquí i seguirem els teus consells, no? Doncs bé, després de fer aquest repàs per les qüestions que considerem essencials per parlar de salut en el temps de Covid, obrirem ara un torn de paraules. Ens hauria agradat tenir en directe a tots els experts que heu pogut veure els vídeos, però per temes d'agenda no ha estat possible. Sí que podem conversar, com he dit, amb la Josepa Canals i amb la Nancy Babio, que ella, la Nancy, que estan disposades a respondre les preguntes que tingueu. Recordeu que la Nancy Babio és investigadora de la Unitat de Nutrició Humana de la URB i la Josepa Canals és experta en psicopatologia infantil i juvenil. Us recordem també que heu d'utilitzar el xat per fer les vostres preguntes i nosaltres les anirem recollint i adreçant a la persona corresponent. Bé, gràcies, Ruth. Per ajudar a trencar el gel, si us sembla, llancem una primera pregunta a cadascuna de les investigadores que avui ens acompanyen. Comencem per la Josepa Canals. Hola, Josepa, moltes gràcies per participar en aquest webinar. Si vols, quan responguis, pots activar la càmera i així tots et podrem veure. La meva pregunta és la següent. El mes de març vam viure un confinament molt llarg que va venir seguit d'una sèrie de mesures restrictives a nivell social i que està comportant unes conseqüències molt dures a nivell també laboral i econòmic. Creus que estem preparats psicològicament per a un nou confinament com el que vam viure al març? Bon dia, gràcies per la pregunta. A veure, en primer moment això té dos aspectes. En aquell moment va ser una situació nova. A més, una situació que va generar molt d'estrès. En aquest moment el que tenim és que anticipem probablement les persones que en el confinament ho van passar molt malament anticiparan una resposta negativa de tot el que podria arribar a passar. Les persones que no ho van passar tan malament s'ho poden agafar amb més paciència, no? Com abans ens demanava el doctor Castro. Per això jo ja, en la intervenció que ha quedat gravada, jo deia que per un cantó una pandèmia és una situació d'emergència, com a tal genera respostes psicològiques d'estrès important, com inclús situacions d'estrès posttraumàtic, malsons, irritabilitat, etc. Però el que ara
també tenim, de més a més, és que a part de l'estrès que vam tenir, estem tenint un... s'ha cronificat la situació i la incertesa del que pot arribar passant encara la tenim. Vull dir, quan sentim notícies, no, de l'Organització Mundial de la Salut en què potser abans de començament d'any doncs podem tenir una vacuna, sembla, no, que això ens pot obrir com una certa esperança i, per tant, doncs, a nivell emocional ens dona una esperança també. Però, clar, això encara està lluny. Per tant, a nivell psicològic, el que ens està passant a tota la població és que estem vivint una situació d'incertesa amb unes amenaces per la salut, socials, econòmiques, que continuen generant estrès. I, per tant, estem preparats psicològicament? Doncs probablement no, encara que dependrà de les capacitats individuals de cada persona i de l'experiència que hagués tingut en el confinament. Haurem d'aprendre, doncs, a viure amb aquesta incertesa i una mica, no?, sense fer plans a molt llarg termini. Això és pesat. Això a nivell emocional pot donar tots els canvis que hem dit d'una manera no... hauríem d'intentar que continués sent adaptatiu, però això és el que ens pot posar en risc d'una situació de més patologia psicològica. I també dependrà de com cada persona, si té una patologia de base. Si és una persona que té una patologia de base que és molt ansiosa ja de manera de ser, o que té problemes obsessius, clar, això, la situació que vivim, pot desembocar amb més facilitat aquest desencadeni, el trastorn pròpiament. Vull dir, un pot ser ansiós però no tenir un trastorn d'ansietat. Vol dir que es preocupa molt per les coses. O ser bastant perfeccionista però no ser un trastorn obsessiu compulsiu. Però si contínuament estàs rebent missatges, t'has de rentar un munt de vegades al dia, no has de tocar segons què, que pot estar contaminat, clar, amb persones que són vulnerables a aquest tipus, en aquest cas concret, obsessiu compulsiu, doncs fa que es pugui desencadenar amb molta més probabilitat. Moltes gràcies, Josepa. Volíem parlar, fer-li també una pregunta a la Nancy, aprofitant que la tenim aquí. Nancy, hi ha un aspecte nutricional que també està relacionat amb la vessant psicològica, que és el concepte de la gana emocional. Uh-huh. Què és la gana emocional i com la podem combatre? Bueno, la gana emocional ocorreix principalment per això, per aquesta situació d'ansietat, d'incertesa, que no és gana, sinó que és el que nosaltres en castellà diem apetito, no? És un apetito selectiu. I generalment el que se necessita menjar és algo dolç o xocolata. És una combinació entre lo dolç i lo greixoso. I això és per aplacar, i això té una relació amb situació, amb nivells hormonals que baixen i més, però en realitat el que se necessita és un determinat aliment i no és un aliment saludable. Generalment són aliments no saludables. Però moltes vegades això també passa quan tenim una situació que els nostres hàbits alimentaris no són regulars. Si nosaltres passem molt de temps sense menjar, moltes vegades el fet de menjar una miqueta d'aquesta cosa dolça dispara la sensació de més, de comer més aquest aliment. Això també passa en el cas de les dones en la setmana premenstrual. En la setmana premenstrual necessitem menjar aquesta, un aliment que no és saludable. Doncs la solució o què hem de fer, perquè a vegades diem no, agafo una poma o agafo un iogurt. Doncs si he de fer, de donar un consell, és heu de menjar
en horario regular, alimentació saludable, i com a postre ficar aquesta petita xocolata, perquè si lo fem sense menjar res abans, segur que no menjarem una tableta petita, sinó que no menjarem molt. És important fer-ho quan estiguem una mica saciats, no? Exacte, exacte. Moltes gràcies, Nancy. Jo crec que ho heu explicat tot molt bé perquè no hi ha moltes preguntes. Animem a la gent a que les faci a través del xat igualment. Si vols, Ruth, em sembla que tu també tens una, no? Sí. Hola, Nancy, Josepa. Hola. Hola. Pues mira, jo començaré ara a parlar, Nancy. Ens poden ajudar els complexos vitamínics? Perquè això també hi ha com una molta llegenda, no? A veure, si nosaltres portem a terme una alimentació saludable, rica en fruita i verdura crua, en realitat no necessitem cap dels complexos vitamínics i minerals. A vegades creiem que el fet de prendre un suplement ja m'estalvio de menjar una ració d'amanida. I no és el mateix. La funció dels suplements només té su raó de ser en una alimentació saludable, però que en una situació especial requereix un suplement perquè amb l'alimentació no arribem. I això passa només en algunes situacions claus, per exemple, en un embaràs. En un embaràs necessitem una quantitat d'àcid fòlic, per exemple, que amb l'alimentació saludable, tot i que sigui saludable, rica en fruita, que té molt àcid fòlic, no hi arribem. Però en una alimentació d'una persona sana que no té aquesta situació especial, no cal prendre suplements. Cal menjar molt saludablement i hem d'incorporar, i que no és molt per arribar a aquestes quantitats de vitamines i minerals que necessitem. Per exemple, per arribar a la necessitat de vitamina C, només amb menjar algun cítric, sigui alguna taronja, dues mandarines o bé també kiwi, i en el cas d'una amanida, que si incorporem tomata o pimiento, això porta molta vitamina C. I la resta de vitamines, si és una amanida variada o fruita de diferents colors, tindrem segur totes les vitamines i minerals que el nostre cos necessita. Perfecte. Doncs ens ha quedat clar. Amb una fruita, verdura, al dia, entenc, no? Sí. Fruita i verdura és diàriament. I una d'aquestes fruita o millor verdura que sigui en forma crua, perquè les vitamines, la majoria, i algunes que són liposolubles, però la majoria, són el que nosaltres diem hidrosoluble. I això són termolàbil, és a dir, que amb el calor perd la funcionalitat. Molt bé. Pues moltes gràcies. Pues ara tinc una pregunta per tu, Josepa. Durant aquesta pandèmia s'ha parlat molt del concepte resiliència, no? Què és i com podem treballar-la? Gràcies, Ruth. Bé, és una mica el que dèiem. La resiliència és la capacitat d'afrontament, no? D'afrontament davant una situació que és una situació doncs, de risc que ens pot desadaptar a l'entorn. Quina capacitat, quines resiliències hem de tenir per afrontar una situació d'emergència sanitària com la que vivim? Doncs està relacionat amb aquelles coses que dèiem que és el que podem fer per ajudar a viure millor tota aquesta pandèmia. La capacitat de poder expressar les emocions d'una manera habitual, ens pot ajudar, ja forma part d'aquesta resiliència, no? Les fortaleses individuals que tingui cadascú, el fet de que no tingui cap
tret psicopatològic previ, no? Els estils cognitius positius, de que som capaços de mirar endavant, com allò que dèiem, no anem a buscar el pitjor, anem a ser realistes, hem d'acceptar el que hi ha, això, òbviament, ens ajuda, no ho podem negar, però no anem a pensar que tot anirà pitjor, que tot serà un desastre. La persona que pensa d'una manera positiva serà una persona que té més alta resiliència, més capacitat d'afrontar situacions d'estrès. Ho contesto així molt ràpid, però principalment és això. Molt bé, doncs jo penso que és important tindre aquest positivisme, que els estudiants que realment estan fent un esforç, no?, amb aquesta nova manera que dic jo d'estudiar amb la presencialitat i la virtualitat, doncs, bueno, no?, que aquest positivisme ens ajuda. Crec que hi ha una pregunta també per la Nancy, que l'ha fet la Marta Maduell, que diu, s'ha dit que la vitamina D ajuda a reforçar el sistema immunitari. Quins aliments són rics en vitamina D? Sí, és cert. El que s'ha vist és justament que aquelles persones que tenen baixes concentracions de vitamina D tenen més risc d'algun tipus d'infecció. I en aquest cas, per exemple, la vitamina D se relaciona amb baixes concentracions, principalment en les persones obeses, per dilució del greix, i també en persones que estan institucionalitzades, que no prenen el sol. Els aliments que són rics en vitamina D són principalment aliments com el salmó, que és un peix greixoso. Després també tenim la llet, generalment estan fortificats, els làctics estan fortificats en aquesta vitamina. Però el principal, en realitat, és prendre el sol, perquè la vitamina D, que és una vitamina, té funcionalitat hormonal i s'activa justament per els rayos ultravioleta. I per això és molt important prendre el sol almenys 15 minuts i durant el confinament nosaltres aconsellàvem que almenys estiguem a prop de la finestra, que nos arribi una miqueta el sol. En edat jove no és tan important el risc de patir alguna deficiència de vitamina D, però sí en persones majors, perquè aquestes persones estan institucionalitzades i passen molt de temps sense estar molt en contacte amb el sol. Però en general, com és una vitamina liposoluble, hi ha reserves. No hem de patir perquè, he estat 40 dies o 3 mesos no he sortit i doncs tindré deficiència. Això no passa, sí? Però sí és important que almenys en 15 minuts en contacte amb una finestra que ens dona una miqueta al sol, tenim prou. És més important això que estar comptabilitzant la quantitat per als aliments, sí? Per als aliments en general. Si prendrem lactis en general, tindrem assegurada la quantitat. El que sí és important és el sol. Doncs gràcies. Bueno, aquí per sol ho tenim bé, no? Sí, exacte. Sí. Perfecte. No sé si, Cristina, hi ha alguna qüestió més? Bueno, al chat de moment no hi ha preguntes, però jo sí que li voldria preguntar a la Josepa, mentre la gent no s'acaba d'animar, hi ha alguns senyals que ens puguin posar en alerta de que alguna cosa no va bé o de que hem de buscar ajut psicològic, sobretot pensant en la gent que viu sola o que passa moltes hores sola i no té algú que li pugui detectar, no?, un problema? Aquí les dificultats són que la persona que està sola potser no se'n donarà ni compte ni ningú se'n podrà donar compte del que li està passant. Els canvis que podríem veure realment són això, canvis. O sigui, que una persona que primer podia estar en un estat
de salut mental, de benestar, doncs passa a tenir uns canvis que li poden generar doncs, canvis, manifestacions a nivell cognitiu. Vull dir que una persona que es podia concentrar a l'hora d'estudiar, organitzar-se la feina, doncs ara està en un estat d'ansietat tal, doncs perquè està aïllat a casa seva i no pot fer les rutines quotidianes que dèiem, que realment l'acaba incapacitant per poder estudiar. Aquest seria un exemple, no? A nivell cognitiu, a nivell de conducta, doncs podria ser el que doncs, té una conducta normal, però l'estat d'estrès li ha comportat doncs, un canvi a que està tan irritable que engega de seguida a qualsevol persona. S'enfada molt sovint i s'ha tornat doncs, quelcom agressiu, cosa que abans no era. Per tant, què és el que hem de valorar? Doncs, canvis en el comportament, amb la cognició, amb les emocions que té aquesta persona que poden estar relacionades amb la situació d'estrès del Covid, qui valori ja veurà si tenen que veure amb el Covid o no, i que li donen una incapacitat per poder estar bé, per poder funcionar en el seu dia a dia, o també li donen un patiment que fan que ell no estigui bé amb si mateix. Important, doncs, observar-se, no? I observar petits canvis de conducta. Aquest patiment, si tu eres, t'aprenies les coses, no? Ets molt responsable, però ara ja no és aquella responsabilitat. És que aquest estat d'estrès t'ha comportat una ansietat tan alta que el cap no el tens per poder estudiar. Compte, demanem ajuda aquí, perquè pot estar relacionat amb el Covid, a la millor no, però si tu, això no és un trastorn per dèficit d'atenció, no? Que a vegades tant se'n parla. No, pot estar relacionat amb una situació d'estrès i d'ansietat que hauríem de valorar si té que veure amb el Covid o no. Gràcies, Josepa. Tinc una pregunta per la Nancy. Ara que hem entrat a la tardor i ja anem de cara a l'hivern, quins aliments és essencial que consumim per poder enfortir el nostre sistema immunològic? En realitat, no hi ha màgia, no hi ha aliments miraculosos que nos ajudi. En realitat, és tota l'alimentació de dieta mediterrània que tenim a casa nostra i que moltes vegades no ho fem, és el que caldria. Ara, quan nosaltres, els nutricionistes, parlem de l'alimentació saludable, la gent pot pensar de que és avorrida, només he de menjar amanides. Les verdures són essencials. Si hem de dir quines són les verdures i tota l'alimentació, tots els aliments que siguin d'origen vegetal, són essencials per a una bona alimentació. ¿Por qué? Porque tienen todos los micronutrientes que necesiten para reforzar el sistema inmunológico. El tema de que a vegadas no nos adherimos o nos costa adherirnos a una alimentación saludable, a fruta, a verdura, a legumes, a fruta seca, es que a vegadas tenemos una dieta muy monótona y las verduras sembla que no mes son en amanidad. Doncs no, ara ve l'hivern i una amanida no ens ve de gust. Doncs, però podem fer unos carbassó, per exemple, a la planxa. Doncs ara parlar de menjar a aquesta hora va ganar, no? Però fer-lo a la planxa no és el mateix que fer-lo en una amanida freda. A l'hivern no ens agrada això. O fer un budín o una truita. A vegades la truita no només amb amanida, si li fiquem algunes legums, també és un altre plat. I fixa't, és tot d'origen vegetal. Això no vol dir que, bueno, excepte l'ou, això no vol dir que hem de fer una alimentació vegetariana,
o vegana, estrictament, però sí hem de anar cap a augmentar la quantitat d'aliments de tipus vegetals. I quan diem això és no només fruita i verdura, sinó també legums, que són molt importants, la fruita seca i l'oli d'oliva. I els cereals, el pa, la versió integral. Animeu-vos a menjar la pasta integral, perquè l'arròs integral, jo com a dietista nutricionista lo recomano, però a mi no m'agrada. Doncs, a vegades hi ha coses que no ens agrada. Doncs, hem de substituir la pasta integral té molta fibra i no se nota tant de la versió que no és integral. I doncs, aquests petits canvis ens ajuda a menjar millor. Jo puc contestar al Genovi i al Ian, Ruth? Sí, i tant. El Genovi ens diu que quins exercicis es tindrien que posar en pràctica per l'ansietat que es pot produir doncs, a l'entrar a la universitat. Clar, exercicis, aquí serien exercicis relacionats amb la relaxació. Per tant, seria recomanable fer tècniques de relaxació on la respiració hi té un apartat, és un apartat molt important. I després, qualsevol activitat d'exercici, sobretot aeròbic, no? Que tingui que veure a l'aire lliure, t'ajudarà a poder controlar l'ansietat de la universitat i en general, no només el fet de l'ansietat de la situació ara d'entrar a la universitat. Per tant, fer una activitat d'un esport, doncs el fet de caminar, per exemple, que a més és un altre hàbit saludable, igual que ho és l'alimentació que està explicant la Nancy. I si vols preguntar alguna cosa més, Genovi, en quant a l'Ian, que diu les condicions originades per l'epidèmia, tant pel confinament com l'ús generalitzat del gel hidroalcohòlic i altres hàbits, ens poden originar altres problemes per la nostra salut. Des del punt de vista psicològic, podria originar-nos problemes si la persona ja tenim una característica que ens predisposa a tenir-lo. Per exemple, és el que havia dit abans, si tu tens predisposició a l'ansietat i tens predisposició a ser molt obsessiu, molt maniàtic, no? Quan dic obsessiu és el que popularment diem maniàtic, clar, aquestes mesures què fan? És com si et donessin la raó de dir és que això és molt important i aleshores acabes fent-ho fora de lo que és pròpiament necessari. Acabes fent-ho excessiu i et genera un malestar que estàs només pendent tot el dia, que en aquest moment acabes de tocar alguna cosa i, per tant, t'estàs posant gel o rentant les mans no acceptant cap lloc tancat i evitant-ho d'una manera que no és realista, perquè tu ja prens mesures adequades de prevenció. O algú, per exemple, doncs que estigui tot el dia mirant, ens hem explicat què és el virus, però clar, un que és molt perfeccionista i obsessiu, doncs es pot dedicar a empollar-se llibres de com es fa una vacuna, perquè quan surti, a veure si me la podré posar, no me la podré posar, i buscant-se una sobreinformació d'alguns dels temes dels quals tu no ets un expert i un professional en això. Ja tindràs cura de quan hagis de tenir aquesta informació d'una manera clara, amb una evidència. No cal ser un professional quan no ho ets d'intentar ser-ho per lo que són les vacunes o un altre aspecte. No sé i en el que respecta a la part de nutrició, el confinament ha portat dos coses per una banda bona i en altra no tan bona. Per una banda és el confinament ha portat a que la gent estigui més sedentària, molta, tot depèn del lloc on viu.
si tenia les condicions o no per poder fer una mica d'exercici, però i això ha fet estragos en quant al pes. Molta gent ha augmentat de pes. El fet de tenir temps a casa ha fet també que, per una banda, molta gent faci menjar no saludable, però per l'altre cantó hi ha gent que ha pogut fer exercici, ha pogut tenir una rutina i fer menjar i aprendre a menjar i aprendre a cuinar aliments i comides que abans, per el temps, no lo podien fer. Doncs jo animo a que aquesta situació, que més que res que ara que la docència la hem de fer en forma virtual, tenir molt clar que hem d'aprendre a tenir una rutina, a tenir els nostres hàbits, a fer les nostres indicacions de... hem d'aixecar-nos i fer com si haguéssim... hauríem d'anar a la universitat. No ens quedem sense pentinar-nos. Fem... perquè tot això fa de que al final, si tinc temps, ja ho faré després. És preferible mantenir la rutina i amb això mantindrem també la rutina d'horaris per menjar, d'horaris per dormir, que és molt important. La son és increïble a nivell de la salut, el que significa el mantenir un son reparador en quantitat i en qualitat. I respecte a això del síndrome alcohòlic, no és la meva expertesa, així que no puc respondre. Jo, si em permeteu un momentet i dirigim-me al Genubi, m'imagino que és un estudiant de primer, perquè diu que li ha prohibit entrar a la universitat, que sàpigues, perquè potser no ho coneixes, que des d'Esports URB estem programant una sèrie d'activitats, totes elles molt saludables, seguint totes les directrius que ens marca la Generalitat amb els seus protocols des del Procicat, a l'aire lliure, amb grups estables i amb les mesures que ens determinen les federacions, i que t'informis, miris a la pàgina web d'Esports de la URB, on trobaràs, doncs, ja sé, són petits cursos, càpsules que et poden ajudar, no? Inclús estem pensant en alguna activitat de ioga per poder fer virtualment des de casa, i activitats tipus de, no sé, marxa nòrdica, una de running, activitats, però amb grups molt reduïts, a l'aire lliure, i amb totes les mesures que ens marca la Generalitat i les federacions. Només t'invito que ho consultis, al igual que la resta d'estudiants. Està obert per tothom, aquestes activitats. I recomanar-nos això que deia la Nancy i la Josepa, no? Una mica activitat física saludable, 30 minuts al dia, intentem buscar aquesta rutina, aquest moment, que no cal que siguin grans coses de competicions. Les competicions pràcticament estan ara endarrerides o posposades, sinó pues anar a caminar, simplement anar a caminar, penso que és una bona activitat, encara que a vegades pels joves us sembla que és poc, però una activitat de caminar vigorosament és molt beneficiosa, no? Llavors us convido a que adoptem aquesta vida saludable. Hi ha estudis que diuen que ara ja, malgrat el confinament, s'estan els gimnasos, tenen totes les activitats, tenen un objectiu més saludable que no tan estètic, malgrat ara potser no és el moment tampoc massa d'anar a gimnasos, sinó més activitats a l'aire lliure, amb grups reduïts, com us dic, i específics. Jo, per part meva, m'agradaria afegir també que, a més de l'exercici, no hem d'oblidar de trencar el sedentarisme, que no és el mateix. El sedentarisme és també una altra cosa molt dolenta. I passem moltes hores ara davant de l'ordenador, davant del televisor o el que sigui. I cal estar davant de l'ordenador perquè hem d'estudiar o hem de treballar. Però cada dues hores hem de tancar aquest sedentarisme i fem pauses actives, pauses actives d'estirament. A mi m'agrada dir tres exercicis que realment serveixen, són 5 minuts de pausa. I és recordareu, perquè és molt, molt esquemàtic, que és el sí-sí,
el no, no y el no, el que me importa, ¿sí? Es el movimiento de hacer a la cabeza el sí, sí, el no, no y el que me importa. Si hacemos estos tres ejercicios cada dos horas, ya al menos relaxem toda esta parte del nuestro cos. Y si nos achaquem varias vegades al día, cuando estén tan tens davant del ordenador, también ayuda molt a trencar aquest sedentarisme. Penso que no hi ha cap pregunta més, no? Potser ho podríem deixar aquí. Sí, amb aquests consells finals penso que és una bona manera d'acabar aquest webinar, no? No trobes, Ruth? Doncs sí. Jo, bàsicament, volia donar les gràcies a totes i tots els estudiants que han participat en aquest webinari. També a la Nancy i la Josepa, que us envio un càlid, encara que allunyà, agraïment. I per dedicar-nos aquesta estona del vostre temps a aclarir conceptes i resoldre els dubtes que ben segur han ajudat a ampliar el coneixement que tenim de la malaltia i de com fer-li front en les millors condicions de salut. També volia agrair a tot l'equip humà del Servei de Recursos Educatius que han estat darrere d'aquest webinari amb els vídeos i amb molt poc temps. Per ells també va aquest agraïment. I ja no sé si, Cristina, tu vols fer algun recordatori més? Sí, bé, només recordar-vos que al Moodle podeu trobar tota la informació dels webinaris als que podeu participar properament. Esperem retrobar-nos ben aviat. I com també us han posat al xat, trobareu el qüestionari a partir de les 4 de la tarda, crec, que heu de respondre per obtenir el certificat d'aprofitament. Per part nostra, doncs, agrair-vos molt la vostra participació i fins aviat. Molt bé, fins les 4. Fins les 4. Tenim el qüestionari obert, alguns companys ja han anat responent i molt bé, per cert, i estarà obert fins a les 4. Gràcies. Recordar que aquest webinari es repetirà d'aquí 15 dies, per la tarda, a les 4 de la tarda, també ho hem comentat pel xat. Doncs moltes gràcies a tots, desitjo que us hagi agradat i fins aviat.